En aquest exercici ens donen una funció i ens diuen que diguem on són els extrems relatius i que els classifiquem. Per fer això, el que hem de fer és calcular la derivada de la funció que ens donen. X per e elevat a menys x. Això és un producte, la derivada d'un producte és la derivada del primer, que és 1, però el segon sense derivar, més el primer per la derivada del segon, que és una funció composta, la derivada de l'exponent és menys 1, per la derivada de la funció exponencial, que és ella mateixa. Si això ho arreglem, ens queda e elevat a menys x per e elevat a menys x. Si traiem factor comú e elevat a menys x, ens queda 1 multiplicat per 1 menys x. Per trobar els extrems, el que hem de fer és agafar la derivada i igualar-la a 0. Aquí tenim un producte de dues funcions. E elevat a menys x, quan això és 0, però la funció e elevat a menys x mai toca en el punt 0, vol dir que això no dona cap solució. O sigui, que per aquí no tenim cap solució. I per l'altra, ens quedarà menys x és igual a menys 1, o sigui, que la solució és 1. Ara hem de veure si això és un màxim o un mínim. Per fer haurem de calcular la segona derivada. Per calcular la segona derivada, hem de calcular la derivada del que ens ha quedat, que és 1 menys x per elevat a menys x, calcular la seva derivada. Torna a ser la derivada d'un producte. És la derivada del primer, que és menys 1, però el segon sense derivar, més el primer per la derivada del segon, que és menys 1, per la derivada de la funció exponencial, que és ella mateixa. Si això ho arreglem, i traiem factor comú e elevat a menys x, ens queda menys 1, aquí hem de canviar el signe, menys 1, més x. O sigui, que la segona derivada és e elevat a menys x per menys 2 més x. Si la calculem en el punt 1, tenim e elevat a menys 1 per 2 més 1, que ens queda e elevat a menys 1 per menys 1, que això clarament és negatiu. La qual cosa vol dir que en x és igual a 1, hi ha un màxim. Per saber on es troba el màxim, el que hem de buscar és la imatge. Calculem f de 1 per la funció x per e elevat a menys x, que ens queda per e elevat a menys 1. I això ens queda 1 partit per e. O sigui, en el punt 1, 1 partit per e, hi ha un màxim. La pregunta ve, ens diuen que trobem a l'equació de la recta tangent en el punt d'abscissa x igual a 0. Nosaltres hem de trobar l'equació d'una recta en què el pendent no és res més que la derivada i per trobar la n el que hem de fer és buscar la imatge. Si busquem la imatge de 0, recordem que la funció és x per e elevat a menys x, o sigui, això ens dona 0, o sigui que passa per el punt 0, 0. Ara hem de trobar la derivada en el punt 0. La funció era 1 menys x, o sigui 1 menys 0, la derivada, per e elevat a menys 0, que això torna a donar 1. O sigui, l'equació de la recta tangent és i igual al pendent, que és 1, x més n. I com que passa per el punt 0, 0, voldrà dir que si substituïm això per 0, 1 per 0, ens dona que la n val 0. O sigui, que l'equació de la recta tangent és 1 per x més 0, i això és el que estem buscant.